El meu somni és tenir un estudi molt gran. Vull que tot quedi darrere meu com estigui en el moment que jo desaparegui. No puc treballar seriosament sense haver prèviament creat un ambient propici per a fer-ho. Aquest país és meravellós. M'he reclòs a Mallorca perquè m'aïlla. Cada vegada em sento més atret. És una cosa màgica. No me'n puc estar. Miro les teles espargides per l'estudi. Les seves superfícies blanques em criden perquè treballi. Una forma, una taca de color, és la matèria la que decideix. És d'aquí que pot arrencar el meu camí.